Activistes Desatem Catalunya i activistes d'altres entitats amigues hem fet una acció reivindicativa de carrer a plaça Catalunya amb cantonada de Passeig de Gràcia, davant d'una botiga d'una gran empresa tecnològica. La nostra acció reivindicativa té com a objectiu visibilitzar totes les vulneracions de drets humans i mediambientals que es produeixen en l'actual indústria electrònica. Lluitem per un model electrònic just i per la sobirania tecnològica.